Hola! Ja torno a ser aquí! I ara us vull parlar d'uns éssers vius molt especials i molt importants per a mi, els arbres! Els arbres, com els amics de veritat, ens ho donen tot sense demanar res a canvi. Ens deixen gronxar les seves branques i ens fan una ombra fresqueta a l'estiu. Però els arbres ens donen molt més que l'ombra. Ens donen oxigen, imprescindible per la vida, i absorbeixen i redueixen l'anhídrid carbònic, o CO2, que és la causa de l'efecte hivernacle i de l'escalfament global. Són com els pulmons del món. Els arbres també són la casa de molts éssers vius. I els humans n'obteniu els fruits que mengeu, la fusta amb què feu tots els vostres mobles i el paper on escriviu. Però això no és tot. Les arrels dels arbres, encara que no les veiem, també tenen un paper importantíssim. Ajuden a evitar l'erosió del sòl. Són com enormes mans que subjecten la terra perquè no l'arrosseguin el vent ni l'aigua. Sí, hi ha moltes raons per cuidar i protegir els nostres amics els arbres. Però tot i això, els humans, un cop més, esteu fent tot el contrari. Els taleu, els cremeu i arraseu els boscos i les selves sense cap mena de control, provocant un desastre molt gran que es diu desforestació. La desforestació és una amenaça que em té molt però molt preocupada. Encara que els boscos encara cobreixin entorn del 30% de la meva superfície, cada any es talen 15.000 milions d'arbres. Us ho podeu imaginar? Si això segueix així, d'aquí a 100 anys em quedaré gairebé sense. I això tindrà conseqüències gravíssimes per a mi i per tots els éssers vius. Els primers que ho notaran seran els animals. Ja n'hi ha molts que estan en perill d'extinció i no podran sobreviure si els destrosseu les cases. A més, la desforestació també accelera el canvi climàtic, perquè sense els arbres hi haurà més gasos tòxics i sense la humitat que produeixen els boscos tampoc plourà i les zones on abans hi havia selves es convertiran en deserts. Sé que els homes taleu els arbres perquè necessiteu fusta, terra per cultivar i llocs per fer-vos cases. Però en la naturalesa cal fer les coses amb cura i moderació. Per sort, molta gent ja s'ha adonat de com d'importants són els arbres i lluiten per aturar la desforestació. I vosaltres, els nens, també podeu ajudar-hi. Com? Doncs respectant la natura, cuidant els arbres i aprenent com d'importants són. Podeu reduir l'ús del paper, reutilitzant-lo i reciclant-lo quan ja no el pugueu aprofitar més. I sobretot, el millor que podeu fer és plantar arbres. Molts arbres! Us ho passareu genial si ho feu amb tota la família. Si prenem decisions intel·ligents i treballem tots junts, ho podem aconseguir. Perquè, ja ho sabeu, canviar el món és cosa de nens! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.